entrevista també n'estic més, però sí, estic nerviós, però, bueno, a veure... Amb ganes. Ja volem... Ganes totals, el que passa és que no se sap mai com sortirà. Però espera, que et donen... Hi ha algunes coses pensades, però falta que les pugui acoplar a el que em pregunto. Espera, que et donen les instruccions. Sí. Jaume, primer, millor que no pensis. Això és quan llavors tot flueix. Només una instrucció. A darrere de cada pregunta que et fem, només has de començar dient m'agrada que em facis aquesta pregunta. A darrere, no? Així t'ajudarà a pensar. Vale? O sigui, quan hagi acabat, no? No al principi. No. A darrere, quan nosaltres te l'hem fet, el primer que has de dir és m'agrada que em facis aquesta pregunta. Això ho fan servir els contertulians perquè així es poden rumiar la resposta. Vale. Sí, el que passa... D'acord? Merci. Sí, les 4 vegades ho he de dir, no? Exacte. Vale. Només aquesta frase que la tinguis gravada i cada vegada fem així, vale? Sí. Vale, sí. Som aquí. Vale, sí. Bueno. Les persones que busquen ser nauseabundes et mereixen respecte? Bueno, m'agrada molt que em facis aquesta pregunta. Les persones que són nauseabundes, normalment és que estan molt marejades i van pel carrer donant voltes, segur que han begut molt perquè estan en un lloc que no tenen lloc a la societat i, bueno, s'havia de buscar un lloc i s'havia de donar una miqueta de vi perquè beguin. Ovnis, creus que existeixen? Has tingut contactes amb ells? M'agrada molt aquesta pregunta perquè, bueno, i els contactes que he tingut se m'han emportat en algun puesto que jo no sé ni exactament on està, m'han explicat una sèrie de coses, m'han desconcertat molt i m'han dit que faci una vida més normal, inclús em van explicar un xiste, jo no entenc com poden saber d'aquest tipus de coses, doncs me'n van explicar un, mira, què em diu? Hi havia un tio que cada dia es tirava a la piscina a la 1. Llavors va trobar una noia despampanant, diu, bueno, doncs ara em tiro a les 2. Jo és que el que no entenc és com poden saber aquestes coses, si és que li han examinat o què, perquè no entenc com poden saber aquest tipus de coses. Et mous bé en ambients discotequers i a Canari? Sí, m'agrada molt que facis aquesta pregunta. Hi ha Canari, perquè hi ha noies que són molt maques, i llavors pots quedar amb elles, pots intentar parlar amb elles i quedar per després per fer alguna activitat. Si pot ser que et diguin que sí, i pot ser que et diguin que no, però ho has de provar. Si no ho proves, estàs perdent el temps escoltant música tot el rato. Jo crec que això és una pèrdua de temps. S'ha d'anar buscant alguna cosa més que escoltar música. Evidentment, hi ha una fórmula que és que et sentes en una barra i si ets lleig com jo, pots estar ben segur que no se t'aproximarà ningú, cap noia. Ara, si ets guapo, estàs prenent alguna cosa i segur que alguna te pregunta alguna cosa. Això funciona d'aquesta manera. Jo no he provat perquè el ser lleig és una pèrdua de temps. Jo no vull estar perdent el temps tot 4 o 5 hores a la barra. No, vull dir, no fa falta. Ja sé el que passarà, que no vindrà cap. Però les persones que tenen un físic, doncs realment penso que poden aprofitar aquesta situació. Sabates cordades o mocassins? Bueno, jo les sabates m'agrada que estiguin cordades, no els mocassins, i les sabates... el problema que tinc és que les sabates no me les puc cordar, perquè no arribo, perquè no sé fer-ho, i llavors quan hagi de passar pels diferents forats ho passo molt malament, perquè no en sé. Llavors és quan tinc que demanar ajuda. Quan vaig a una sabateria, el primer que dic, si és que no vaig al Carrefour que m'ajudin i surto amb unes altres sabates diferents, doncs clar, necessito que algú m'ajudi. Si no m'ajuda ningú, jo ho tinc molt malament. Llavors també l'altre dia, canviant de tema, el meu jefe em va dir que ja tenia que començar a teletreballar. Jo vaig dir, bueno, teletreballar què és? Mirar la tele i treballar i també mirar la tele, mirar la tele solament, treballar, i llavors em vaig fer un lío tan gran que al final em vaig posar a mirar la tele tot el dia. Merci. Sí. Jaume! Per què vaig a... Sí. Ah, ja t'han bombat. Vaig al supermercat i per què tinc que buscar un enxufe? Doncs per lo següent, perquè tinc que enxufar la màquina d'afaitar! Ah! Molt bona, tio. Ho has parit molt bé, això.
Bueno, m'ha faltat vegada que em facis aquesta pregunta més vegades. Vale, bueno, és l'única cosa que tens... Hòstia, això m'anava concentrant amb altres coses. Passa'm quan puguis. No, però és que jo, un dia, quan vingui aquí a Olòs, que qualsevol dia vindré